Primer pla d'uns peus calçats amb mocassins negres. L'Associació Catalana per la Integració del CEC presenta... Unes mans agafen amb força un bastó blanc plegat. Els dits fan giravoltar la peça rodona de l'extrem del bastó. Feina i ceguesa, igualtat d'oportunitats, dirigit per Jordi Aymeric. Un noi jove amb ulleres fosques i vestit amb pantalons i americanes seu en una sala d'espera. S'acosta una senyora i se saluden amb un encaix de mans. El noi agafa la cartera i surten plegats de la saleta. Ara són en un despatx. Bé, perdona, però no sé si potser t'hem fet perdre el temps. No sabíem que no hi veies. No, i ara. Aquest cop vaig optar per no posar que soc cec al currículum que vaig enviar a la borsa de treball del Col·legi d'Advocats. D'aquesta forma em truquen per més entrevistes. Espero que no hi hagi molestat. No, molestar-me no, m'ha sorprès. De vegades ho poso, de vegades no, depèn... Mai se sap quina és la millor opció. D'acord, però... I tu, coneixent l'oferta, creus realment que pots fer aquesta feina? Des dels orígens dels moviments d'integració s'ha considerat que l'educació i la feina són els eixos fonamentals que la fan possible. Amb el pas dels anys hi ha hagut avenços molt significatius en la integració educativa. Pel que fa a la integració laboral, en canvi, els avenços han estat molt menys importants i som molt lluny de trobar-nos en una situació acceptable. L'Associació Catalana per la Integració del CEC ha assumit la integració laboral de les persones cegues com un dels objectius fonamentals de la seva activitat. En aquest documental es pretén reflexionar sobre aquest àmbit a partir d'un conjunt d'experiències de persones que des del seu lloc de feina expliquen com treballen i com viuen la feina. He vist que ets llicenciat en dret com requeríem. Com pots accedir a les lleis? Bé, puc accedir-hi a través d'internet i de les bases de dades jurídiques especialitzades. I com pots fer servir un ordinador? Bé, utilitzo un ordinador convencional amb un programa que em va llegint en veu la pantalla i puc fer servir el Windows i tots els programes d'ofimàtica més convencionals, el Word, l'Excel, també navegar per internet i utilitzar el correu electrònic. Molt bé. Si li sembla li puc ensenyar. Sí, ensenya'm. Pots sentir la veu. Complementaria de la Ley de Reforma nivel de encabezado 4 de la legislación procesal para la implantación de la nueva oficina judicial. Por nivel de encabezado 4 la que se modifica la Ley Orgánica 6/1985 de 1 de julio del Poder Judicial. Boletín Sí, hola. Joan Vilaseca, advocat. Bé, la meva feina consisteix bàsicament en... És la feina que pot desenvolupar un advocat en qualsevol despatx d'advocats. Consisteix en gestió ordinària d'expedients, des que l'expedient s'inicia ja sigui de manera extrajudicial o extrajudicial, fins que s'acaba incloent fins i tot la tasca d'anar a judici o interposició de recursos, escrits ordinaris de tràmit, etc. Només ens queda pendent que ens assenyalin per judici i llavors jo ja quan sàpiga el dia del judici ja el trucaré i llavors ja quedarem un dia aquí al despatx, un dia abans o així per preparar-lo i ja a veure què acaba sortint de la sentència. Les eines que faig servir al despatx bàsicament són adaptacions antifototècniques. La més important és el JAWS i llavors també aquí a despatx faig servir un escàner. Amb aquest escàner em permet escanejar la documentació que m'arriba, sembla que sigui impresa a tinta, reconèixer-la i poder-la jo llegir. Referent a la documentació manuscrita me l'han de llegir i a l'hora d'anar a judici bàsicament del que em serveixo són denotacions fetes a braille. Precisarán de la constitución de un depósito a tal efecto. En el orden penal este depósito será exigible únicamente a la acusación popular. Tota la legislació, jurisprudència, doctrina, llibres, manuals, etc. Molts d'ells venen recollits, la legislació i jurisprudència tota i manuals i llibres de venda quins, venen recollits el que és a bases de dades consultables per internet, com són el Westlaw, l'OBLEX, el Derecho, la Ley, etc., que et permeten, sempre que la pàgina web compleixi els requisits d'accessibilitat, accedir als quadres de cerca i una vegada has fet la criba dels documents que t'interessa cercar, doncs accedir als documents i llegir-los mitjançant això, accés telemàtic.
Tradicionalment, la integració laboral de les persones cegues ha resultat més difícil en el sector privat. Malgrat tot, hi ha experiències molt positives i en professions molt diverses. Josep, mira, que estic acabant de dissenyar la funcionalitat aquesta. M'hauries de dir, a veure visualment, si es veu correcte o s'hauria de corregir alguna cosa. Carles Borrell, programador informàtic. La meva feina aquí dins de l'IMI és de programador amb Java, que és un llenguatge de programació. I dissenyem aplicacions per l'Ajuntament de Barcelona i també les aplicacions que ja estan dissenyades, elaborem correctius si hi ha alguna cosa que no acabi d'anar com hauria d'anar i evolutius, que és per ampliar la funcionalitat d'una aplicació que ja estava en funcionament. Josep Llauret, informàtic company del Carles. Ell amb el que ens està ajudant molt en els projectes que estem fent són amb les tasques que són de negoci, diguéssim, no? A l'hora de tractar les dades, tractar la informació, i aquestes tasques impliquen una part de programació amb Java i una part de base de dades. A l'hora de treballar en equip, el tema de la ceguesa no influeix en res. Treballar en equip em beneficia perquè hi ha coses que potser al dia a dia potser hi ha una mica d'inaccessibilitat i llavors cooperem amb tots els companys de l'equip. Aquí hauríem de posar només el que sortís la informació. Sí, només la lectura. Sí, que l'usuari no ho pogués modificar. Vale. Aquesta feina la vaig trobar mitjançant la borsa de treball de la universitat on jo em vaig treure el títol, la Universitat Politècnica de Mataró. Gabriel López, gerent d'Indra. El Carles es va incorporar a Indra en un procés de selecció de persones sense experiència que va gestionar la Marieta Muruaga de la Direcció de Recursos Humans. Ella és la persona que va acceptar la seva candidatura, la va tractar sense prejudicis i va decidir la seva incorporació. Un cop incorporat ens va proposar que vingués a la nostra àrea, treballant en els nostres projectes, i sí que som nosaltres els que vàrem acceptar el repte de la seva integració. La busca de treball es fa igual que qualsevol altra persona que no tingui el problema visual. Buscant borses de treball, siguin específiques, com ara és l'Ara Fondosa, o siguin generals, com la que he comentat de la Universitat de Mataró. Això sí, en el currículum sempre és recomanable posar al final que es té la discapacitat visual i que tot i així, gràcies a les adaptacions que no tenen cap cost per part de l'empresa, es pot portar l'activitat igual que ho faria una altra persona sense el problema visual. Per mi la conclusió amb el Carles és que és més igual a altres persones del que creiem. Té el seu propi rendiment, les seves pròpies habilitats i, al igual que amb qualsevol altra persona, hem d'adequar la feina que li demanem a les seves capacitats. Fas aquest petit canvi i tornem a mirar com queda. Vale. Sí. Si surt alguna altra cosa m'ho dius. Vale. I tu series totalment autònom en totes les teves tasques? Sí, en general sí. Puntualment puc requerir l'ajuda d'algun company per alguna tasca en concret, però penso que això forma part del treball en equip. Puc requerir l'ajuda d'algun company i ells requerir-la de mi. Una altra cosa és que aquí també treballem per objectius mensuals, vull dir que potser la rapidesa i l'eficàcia són imprescindibles. Bé, potser seré més lent en alguna tasca, com per exemple accedir a documentació impresa, l'hauré d'escanejar, però m'organitzaré i buscaré els recursos per poder complir els objectius marcats per l'empresa. Probablement un factor important que fa que la integració laboral hagi avançat menys que l'educativa és la implicació econòmica. És a dir, resulta difícil donar una feina a una persona si a priori se suposa que rendirà menys a causa de la discapacitat i que, per tant, farà que disminueixin els guanys de l'empresa. Aquesta visió és fruit només de la concepció social de la discapacitat.
Davant d'una persona amb discapacitat, sempre es pensa en allò que li falta, en el que no pot fer, i no en el que sí que és capaç de fer. Passen 4 minuts de les 11 del matí a la sintonia de Tarragona Ràdio. És moment d'encetar la segona temporada del programa Tothom. El món de la discapacitat prendrà protagonisme durant els propers minuts en aquest espai de ràdio on tots som iguals, però a la vegada diferents. Miguel González, periodista radiofònic. Doncs la meva feina consisteix en fer les tasques pròpies d'un locutor, d'un redactor, a una emissora de ràdio, des de redactar notícies, a preparar programes, després fer la locució d'aquests programes, a preparar i locutar alguns microespais dintre de la programació de Tarragona Ràdio i també algunes tasques de manteniment de les xarxes socials de l'emissora, etc. El nostre objectiu és continuar apropant la discapacitat a tots els qui ens escolteu, tractant el tema amb naturalitat i d'una manera clara, normalitzada i sense embuts. Doncs aquesta feina va sortir arrel d'una beca que em van donar al Col·legi de Periodistes un cop vaig acabar la carrera i després de fer les pràctiques aquí a Tarragona Ràdio ja em van agafar per a fer diverses tasques d'informatius i després ja vam començar amb el programa Tothom, que és també un dels que estic fent actualment, que parla sobre discapacitat. Comencem aquest primer Tothom parlant-vos de lleure d'activitats festives. Justament ahir es donava el punt final a les festes de Santa Tecla de Tarragona, unes jornades festives on les persones amb discapacitat també hi han pres part molt activament amb diverses activitats. Sí que és veritat que a banda de l'estudi 1, que és on tens tècnic, després hi ha un estudi més petit que és on tu pots gravar-te les teves pròpies peces o els teus propis microespais. Allà també l'ordinador compta amb l'adaptació dels aus, però el que seria la taula de mescles no està adaptada, simplement amb diferents recursos, com per exemple comptar els faders per saber quin canal és. Bé, és una mica això, aprendre de memòria quin canal és cada cosa i per a què serveix cada botó, i tampoc requereix una gran adaptació. El proper dilluns començarem el matí fent tertúlia esportiva. Entrevistarem també el director territorial del Departament de Salut, Joaquim Pallejà, amb qui parlarem de la campanya de vacunació de la grip. També li preguntarem per les noves urgències del Joan 23, ja en funcionament, i per altres projectes d'equipaments sanitaris de la ciutat. Evidentment, clar, una persona cega no podrà filmar, no podrà fer servir una càmera de vídeo, no podrà fer servir un equip d'edició de vídeo, però en el que és l'edició àudio, si el programa no està adaptat, és buscar una alternativa a un programa que sí que ho estigui i després, a poc a poc, és anar coneixent els aparells i tal. Sí que és veritat que hi ha aparells que potser estan més adaptats i aparells que potser no ho estan tant. Tret d'això, jo crec que les dificultats a poc a poc se van saltant, i també amb l'ajuda dels companys o buscant també altres alternatives.